Clint Eastwood ha inspirat alguns grups, per exemple Gorillaz, i ara qui agafa la seva figura és Antònia Font, que avui ha obert un tast del que serà el seu nou disc, Lamparetes, un àlbum autoeditat que sortirà a la venda el 12 d'abril. Sé lo que estás pensando, cerdo. Si disparé 6 balas o solo 5. Te aseguro que yo también he perdido la cuenta. L'home dur i ràpid amb la Magnum 44 és la darrera inspiració de la banda mallorquina Antònia Font. Qui dubta d'en Clint Eastwood, mirant el gran canyón del Colorado. L'actor dona nom al primer single que la banda revela abans de la presentació en societat del sèptim disc Lamparetes. En Clint, només il·luminat per sa follanya. S'encén espuret i guarda un secret i llisa un coniat a la llauna. S'adorm, somia. Un disc autoeditat a través de Robot Innocent, companyia discogràfica que du a la portada l'antic edifici de Gessa. Després d'un temps de descans de la gira anterior en comencen en breu una de nova. Al primer concert a Mallorca ja s'han exhaurit les entrades. Quan s'inventin el cinema, escura, adesa, i tira per sa carretera, ja podem veure. I un home tot sol no sempre s'abasta